L'any 2017, 4.200 ossos de 166 soldats dipositats al Memorial de les Camposines a la Fatarella es van traslladar al laboratori de la Universitat Autònoma de Barcelona per extreure'n l'ADN. Els treballs han permès extreure mostres genètiques de 60 individus que ara es creuaran amb les que familiars de desapareguts i morts de la Guerra Civil han aportat al banc d'ADN. Les restes dels altres 106 soldats no han pogut ser analitzades pel propi desgast dels ossos. La consellera de Justícia, Esther Capella, ha presidit l'acte de retorn d'aquestes restes al memorial aquest dimecres, on han fet una crida a les famílies a aportar mostres genètiques per aconseguir identificar els soldats. En aquest cas són 60 soldats els que no els hi podem posar noms i cognoms, que voldríem poder-les hi posar noms i cognoms. No sabem qui són. Ara, però tenim una mica més de possibilitats de poder descobrir qui eren. Qualsevol persona que pugui tenir la sospita i la referència familiar de tenir algú que pugui haver mort en els combats, però també que pugui estar en alguna fosa o en algun marge de les carreteres, doncs, que ens faciliti, que es someti a les proves d'ADN per poder identificar, poder fer encreuaments i poder anar identificant a més persones. Capella també ha posat en valor l'esforç titànic que fa la Generalitat per identificar les persones que van quedar enterrades en foses, vorals de carretera i marges de camins durant la batalla de l'Ebre. Estem parlant d'un cost aproximat de 1.000 euros cada extracció i cada encreuament. És evident que això ho hem d'explicar perquè és evident que anem tard i és evident que amb els recursos que té l'actual Generalitat de Catalunya, doncs és un esforç, si se'm permet l'expressió, és un esforç titànic, que no el deixarem de fer. Insisteixo en aquesta qüestió. El Govern de Catalunya no deixarà de fer polítiques de memòria. El pròxim 17 de novembre se celebrarà l'acte anual d'homenatge als morts de la Batalla de l'Ebre i està previst instal·lar noves plaques amb 79 noms més al Memorial de les Camposines.